Amb ràbia continguda, suor de cada dia som barques perdudes navegant a la deriva, d'on tots enyoren allò que eren, la vida segueix, va ennuvolant sentiments... Hola, bon dia. El meu nom és David Aguilar i Ferrer. Tinc 38 anys i soc de Castelló de la Plana. Soc dels que les estadístiques consideren un aturat de llarga duració. Però en cap moment m'he passat dels dilluns al sol. He passat aquest temps d'inactivitat laboral formant-me sempre que he pogut aconseguir una plaça pública. Vull aportar el meu esforç per assolir la finestra de canvi ara oberta. Poder obrir més l'escletxa per recuperar Castelló per al poble. Aprofitar aquesta oportunitat històrica per a canviar-ho tot des de soca i arrel. Arribar així al canvi polític i a la construcció de la sobirania popular, ja que sols el poble salva el poble. Seguint el vincle a la gent que estime, del meu viatge amb allò que he après, tot allò que ens fa ser... En l'àmbit econòmic, Castelló de la Plana ha sigut testimoni d'una brutal destrucció de l'ocupació, ja que abans va ser bandera de la plena ocupació i ara el número de desocupats a la nostra ciutat és de més de 20.000 persones. Tot això comporta un elevat risc d'exclusió social per als sectors de la població en els que, a més, es pateix un alt índex de pobresa i desnutrició infantil. Respecte a l'ensenyament, l'Ajuntament ha concentrat els seus esforços amb la supressió de 5 unitats educatives als col·legis públics, al Mestre Canós, a l'Herrero, al Bisbe Climent, a l'Antonio Armelles i al Blasco Ibáñez han posat en perill tot el sistema educatiu públic. El Partit Popular sempre ha passat per alt del compliment del Pla Especial de Protecció de la Margeria de Castelló, aprovat el 2006 per regular més de 2.400 vivendes construïdes fora de qualsevol legalitat. Aquest pla s'acompanya de la demolició de més de 700 vivendes construïdes dintre de la zona que declara el pla com a protegida. Tot això amb la permissivitat i dotació de serveis fins ara de tots els equips de governs al front de l'Ajuntament. La contribució que pot fer Podem és la contribució a la recuperació de la sobirania popular. Aquesta que s'ha sentit orfe de referents. És hora de canviar les coses. Hem de deixar de sentir vergonya quan Castelló de la Plana és assenyalada com la capital de la corrupció. Sentir-se castellonenc és un orgull. Juntes podem. Va ser allí on plantarem els nostres arrels. Seguim amb l'esperança de que mai les oblidarem. Ni pel temps, ni la distància, ni pels cos que es peguen al llarg dels anys. La nostra infància, l'adolescència, on el sentiment es fa més fort que mai. Ser conscients de ser un lloc